Ernest Balios, secretari del PSC de Cardedeu, va exposar els principals motius per haver elegit Montserrat Cots com a cap de llista a les eleccions municipals. La primera raó va ser el compromís que té Cots amb Cardedeu, el segon, la seva integritat, i el tercer, les capacitats de treball i gestió. L'acte va comptar amb la presència de l'alcalde de Granollers, Josep Mayoral, que va explicar el llarg trajecte que han tingut Cots i ell mateix dintre del PSC, i que l'experiència aconseguida els dona a entendre que cal treballar per millorar. Finalment, va ser el torn de Montserrat Cots, que va destacar l'ús dels 4 milions d'euros del Pla Zapatero i la despesa de 100.000 euros en càrrecs de confiança de l'Ajuntament. Finalment, va dir el seu objectiu, fer un Cardedeu per tothom. Tot i la dificultat que hi veu en els següents anys, va prometre esforçar-se i que ho faria amb ganes i il·lusió.